Hola a tothom. Gràcies per ser aquí. Si us sembla, ara farem l'acte de lliurament dels premis del concurs de relats curts, però abans de fer-ho vull aprofitar per donar-vos les gràcies en nom del Casal Català per ser aquí i per poder celebrar amb nosaltres aquesta tradició tan important que és la de Sant Jordi. Sant Jordi és llengua, és cultura, és país, i trobar-nos tots aquí avui és una manera de celebrar-ho tots junts, i us agraïm que hi sigueu aquí i us animem a que sigueu mirant què fem al Casal. Fem moltes coses. Ara estem preparant uns cursos intensius de català per aquest estiu, farem una ludoteca també per aquest estiu, farem una trobada aquesta setmana, aquest dijous, un afterwork dins, que també és una manera d'anar fent un punt de trobada i que puguem compartir què és el que estem fent tots aquí a Brussel·les i poder fer més xarxa i ajudar-nos més. Vull aprofitar també per agrair la col·laboració de l'Espai Valencià, de la representació del Govern de les Illes Balears i també de la delegació del Govern de Catalunya per fer possible entregar els premis dels relats curts. Aquest any hem tingut una molt bona participació, estem consolidant la participació dels altres anys i hem donat 3 premis de relats curts en 3 categories diferents. La primera categoria és la categoria A, que és per nens de 8 a 12 anys. Donaran el premi la Mercè i la Caterina, en representació de la delegació de les Illes Balears, i els guanyadors d'aquesta categoria són la Núria i en Dani Coromines. Com es diu el conte que heu fet, no? L'illa perduda. Illa perduda. És la història de 3 germans, un vaixell i una illa deserta i desconeguda, que els depara descobrir veritats sobre la seva família. Un relat curt que ha guanyat un premi i moltes felicitats, i us animem a seguir escrivint. El segon premi correspon a la categoria C. La categoria C és la categoria de 16 a 99 anys. A partir de 16 ja no. A partir de 16, sí. El guanyador és en Joan Simó. Joan Simó? Joan Simó, perfecte. Donarà el Premi Ignasi Centelles, delegat del Govern. Llavors, Joan, si ens vols explicar una mica la síntesi. Sí, és un conte sobre un senyor que marxa de casa seva, que és un lloc molt maco, com el nostre, com casa nostra, i arriba a un lloc bastant lleig, on fa bastant pitjor fred, que és, podria ser Brussel·les o podria ser qualsevol altra ciutat europea, aquesta, i bé, arriba fugint de la llar, de la rutina, de tot el que l'acompanya tota la vida, per trobar-se que fugir de la rutina és complicat. I tot això es materialitza amb un gat molt simpàtic que el ve a visitar cada dia. Dit així sembla una comèdia, però en realitat és com molt tràgic. Vull dir que si el voleu llegir és curtet, està molt bé i ja ho fareu molt curtet. Gràcies. Molt bé, gràcies. Felicitats. Molt bé. I la categoria E és la categoria d'estrangers que estan aprenent la llengua catalana, i el guanyador és Ibomira Simeonova Alicena.
i dona el premi a Tamara d'Espai Valencià. Mira, no sé si vols explicar alguna cosa del relat. El relat curt és sobre la casa dels meus pares i especialment del meu pare, que vaig perdre fa un any i mig, i la seguretat que em donava i la manera que em sentia quan tornava a casa i quan sabia que el papa era allà. Molt bé. Doncs moltes gràcies, felicitats, i us anirem a seguir discutint. Escolteu, gaudiu de la diada, moltes gràcies. Estem molt contents perquè hem organitzat que el temps aguantés. Ara, a partir d'ara, si plou, no passa res. No diu és català, això portem 30 anys, Exacte. però no prou mai. Res de Maradona, no, és català. Gràcies a tots. Us animem a que seguiu mirant a la pàgina web del casal, xarxes socials, què fem. Fem moltes coses i ens agradaria comptar amb la vostra presència amb diades com aquesta, amb diades com Sant Joan, que farem un concert en Germanegre, i amb tot el que anem fent. Visca Sant Jordi i visca Catalunya. I visca el casal.